Miramar torna a viure una jornada gastronòmica per al record. Les jornades gastronòmiques de 2026 han sigut tot un èxit, amb 215 persones que van degustar la nostra tradicional bossa de polp i més de 50 participants en les activitats prèvies com el tast gastronòmic i el tast de vins. Una cita que va reunir a veïns i veïnes de Miramar, així com també visitants de municipis pròxims com Bellreguard, Villalonga i Ontinyent, i fins i tot residents de la platja procedents de Madrid, que es van animar no sols a assistir, sinó també a cuinar el nostre plat més emblemàtic. Una gran participació consolida la posada en valor de la bossa de polp i reforça el seu camí per a recuperar el lloc destacat que mereix en la cuina de Miramar, gràcies a la difusió de la recepta i la implicació de l'Associació de Dones. Des de l'Ajuntament felicitem a Pilar Romero, guanyadora del concurs, i també a Maria José Caudeli, segona premiada, un exemple de com diferents generacions mantenen viva la nostra tradició.